Un any més, les llegendes del tennis internacional es donen cita a Palma. Des de demà i fins diumenge es disputarà la quarta edició d'aquest torneig, que té un cartell de luxe. El conformen, entre d'altres, Martina Hingis, Mats Wilander, Tommy Haas, Àlex Corretja, Juan Carlos Ferrero i el vigent campió, Carlos Moya. És una ocasió de jugar a casa, davant de tanta gent i un club que vaig passar tantes hores de petit, així que bé, content, amb ganes, de cada vegada és més dur perquè gent més jove que va entrant i que està molt en forma. Àlex Corretja, un habitual de la Legends Cup, ha entrat in extremis al quadre del torneig després de la lesió de Fabrice Santoro. Guanyar, però, no és el seu principal objectiu. No és que em vulgui treure la pressió, però honestament és més difícil per mi arribar aquí i pensar en una possible victòria. Honestament vull passar-m'ho bé, no fer-me mal i que la gent doncs disfruti. Un dels favorits a guanyar el torneig és el debutant Juan Carlos Ferrero. El valencià es retrobarà a la pista amb tenistes que coneix a la perfecció. Carlos se juega final de Godó, final de Monte Carlo, con lo cual con Alex se juega en Roland Garros, unos cuartos de final, con lo cual eran partidos con mucha tensión, pero aquí ya cambia, la foto ya cambia y es mucho más relajado. Demà, hora baixa, començarà la Legends Cup amb la disputa dels quarts de final.